Déu us guard. Primer diumenge d'Advent, un motiu més per trobar-me amb vosaltres i comentar, encara que sigui d'una manera molt breu, doncs el significat d'aquest temps i les lectures d'aquest diumenge. Advent, això vol dir que el Nadal ja és a prop. Fa pocs dies van començar a encendre's les lluminàries de la ciutat. Això també, el comerç també ja ens convida doncs, a que estiguem a punt pels regals que es fan durant tot aquest temps. Aviat els nostres correus electrònics i fins i tot, cada vegada menys, els correus postals s'inundaran de felicitacions per Nadal. Tots, qui més qui menys, estem preparant ja com celebrarem aquest Nadal. Segur que en moltes cases hi ha l'angoixa de dir aquest any per Nadal ens podrem trobar tots o no ens podrem trobar. Tot el que les notícies que anem rebent sobre la pandèmia no ens fan gens feliços. És aquest temps d'Advent en què en l'església encendrem cada diumenge un ciri de la corona d'Advent dient que ja arribem cap a la celebració del Nadal de nostre Senyor Jesucrist. Advent, un temps en què l'Església ens convida a revifar la virtut de l'esperança. Aquesta virtut, que és una de les virtuts teologals, que Charles Péguy deia que és la més petita de les virtuts, però és la llavor de totes les altres. Naturalment, si no hi ha esperança, no hi ha fe. Fe vol dir creure i creure vol dir esperar amb. No pot haver amor. Amor vol dir unir-nos i voler el bé de l'altre i estar content i satisfet i feliç al costat d'aquella persona en la qual un s'hi sent totalment reflexat. Però això vol dir tenir posada la confiança i l'esperança en ells. Ara i aquí nosaltres hem de revifar la nostra esperança. Les lectures d'avui, sobretot de l'Evangeli, doncs ens ajuden a entendre què significa l'esperança. Mireu, l'Evangeli és un Evangeli que, com el de fa 15 dies, és un Evangeli que anuncia tota una sèrie de cataclismes amb aquest llenguatge doncs, que ja n'he parlat altres vegades, en aquest llenguatge que és anomenat llenguatge apocalíptic. Diu que vindrà un moment en què tot acabarà malament. Diu, hi haurà prodigis al sol, a la lluna i a les estrelles. A la terra les nacions viuran amb l'ai al cor, esverada pels bremuls de la mar embravida. La gent perdrà l'alè pensant en els desastres que esdevindran arreu del món, perquè fins i tot l'estelada del cel trontollarà. Ens presenta un panorama realment, doncs, molt fosc. Bé, ja hem parlat, és aquest llenguatge apocalíptic que se'ns diu que al llarg de la història, doncs aquesta història està contaminada pel pecat. I aquesta història contaminada pel pecat fa que tota l'harmonia volguda per Déu en la creació doncs es trenqui. Llavors, amb paraules i amb expressions realment que de vegades poden ser esgarrifoses, ens diuen quina és la situació. És la situació que estem vivint. Dit d'una altra manera, també nosaltres ara podríem doncs, estar d'acord, dit d'una altra manera, amb el que diu la lectura. Ho he parlat abans i tots ho sabem, estem pendents de veure com evoluciona la pandèmia. Ja fa molt temps que estem amb aquest ai, de dir ai, a veure què passarà, ai, si ens en sortirem, de dir aquest ai que tenim aquí. Ens n'adonem també que hi ha molts fets doncs, en el nostre món que no hi estem gens d'acord, tal com estan succeint doncs a casa nostra, però també llegint el diari no cal que digui les males notícies que molts dies ens porten els diaris.
gent que sofreix, que pateix. Aquesta mateixa setmana doncs, ens han demanat la nostra atenció i que estiguem atents i que ens hi oposem sobre les violacions que pateixen moltes dones, etc. Hi ha moltes coses. Vivim moltes vegades aquesta expressió, viuen amb l'ai al cor. Cada dia quan ens aixequem de dir, ai, què passarà? Enmig de tot això ens podem deixar emportar pel pessimisme. No hi ha res a fer, tornem-nos a casa, qui dia passa any empeny, cuidem-nos de nosaltres mateixos, que, escolta, que aquí. Hi ha una altra situació, que és la que Jesús ens presenta. Estigueu atents, no us deixeu emportar doncs per la mala estrugança de les males notícies. Això pot canviar. I pot canviar i canviarà no per pura voluntat, sinó perquè sabem que el Senyor és en nosaltres, que ell ens ajuda. I per això Jesús ens diu, estigueu desperts, estigueu alerta. No us deixeu emportar per la monotonia i la rutina. Mireu, aquí ell, el Senyor, és en nosaltres, ell tornarà, però que ens trobi drets, que no ens trobi vençuts. Tenim pandèmia. Poca cosa hi podem fer nosaltres, els metges i els que hi entenen ja ho fan. Però jo què puc fer? Jo puc ser solidari amb els que sofreixen. Puc estar al costat ajudant els que demanen els que jo puc estar al seu costat. Puc ajudar econòmicament aquelles persones que s'han endeutat. Puc donar una paraula d'ànims a aquell que se'ls ha mort una persona estimada. Puc fer companyia dins el que sigui possible en els malalts. Estigueu alerta, veieu, no us deixeu emportar. Tenen la Covid, jo què hi puc fer? No hi pots fer-hi. Estigues tu alerta. No us deixeu emportar per la monotonia i la rutina. Estiguem alerta. Tinguem els ulls ben oberts per tot el que succeeix al nostre costat. I, aleshores, donem una resposta positiva. Allà on hi ha pessimisme, no hi posem optimisme, hi posem esperança. Allà on hi ha derrota, no hi posem vençuts, sinó hi posem ànims, ganes de lluitar perquè la situació canviï. Sant Pau ens recordarà de què hem de resar. Resem, doncs, preguem, unim-nos en aquest Déu, que aquest temps d'Advent sigui un moment que revifem l'esperança. Tenim molt que esperar. Els que sou pares i mares, els que sou avis i àvies, en aquest temps d'Advent us demano que contempleu d'una manera especial els vostres fills menuts, que en van creixent, són signe d'esperança. Que no els hi direu als vostres fills petits, mireu, el món està molt malament, no hi ha res a fer, sinó que els hi direu, home, estem contents de que aneu creixent, de que cada vegada teniu més possibilitats, de que cada vegada aneu avançant en la vida i això ens fa feliços. I esteu contents i amb ells hi veieu esperança, i somieu amb el demà, i somieu quan seran grans, i recordeu. I no us deixeu emportar pel pessimisme. Sabeu somriure davant de les petitesa, davant de les criaturades que fan els petits, davant de les entremaliadures. Tot això són signes de que podem veure un món millor. Amics i amigues, temps d'Advent, temps de revifar la nostra esperança. No ens deixem emportar pel pessimisme. El món està massa pessimista. No siguem ingenus, siguem esperançats. I l'esperança la tenim perquè confiem que Déu és en nosaltres. Que si estimem amb una persona i estem al costat seva, sabem que tenim molts motius per esperar, perquè no estem sols. També sabem que tenim Déu al costat. Tenim molts motius per esperar.